Tinc el piset. Els anys de carrera han servit per alguna cosa. Diria que seria un pis estudiant i hem de compartir pis. Suposo. Parlant d'ous, sembla jueu, segur que no tens prepuci. És que no puc dormir 2 cops al mateix lloc. Espero que em vinguin ganes de suïcidar-me. En James Bond ara no m'acaba d'agradar tant, no sé. Era més que és més del Sasses, ara, no un... Sí, el d'abans ho feia més bé, i ficava més ganes. Era més... tenia més ganxo, eh? Tot i que ara ben bé no sé si m'acaba de convèncer. Era aquell. No ho sé. James Bond. Les explosions que hi surten estan més bé que el Senyor dels Anells. Què passa? Què passa? Com li he dit a en Roc, en James Bond ara no m'acaba d'agradar tant. Però què dius d'en James Bond? Que se'ns ha espatllat la tele! Que se'ns ha espatllat la tele? Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought down to your knees. That I'll be Ho veus? No funciona! Vocalitzi! Però ja ens abraces, no? Roc, on ets? Si tens una polidora i tens l'oportunitat, corre! No, què fas? Se'n veu, i ara? No, No. I ara? No, que no. No. Ja em No, no no, canviat no. de lloc. Ja, No es veu bé. va. Ja. Va, és igual, Deixa-la, deixa-la. deixa-la. No, deixa-la, és igual. Ja. Bueno, el portaré al tècnic. Va, no, és igual, deixa, ja ho farem nosaltres. Jag hade köpt en Chevrolet från 63 och rev iväg mot stan och skulle se om där fanns något att sätta staken i. Någon liten brud med glöd och energi. Jag gasade på och flinade åt dem som blev rätt snea när jag körde om. Men plötsligt hörde jag ett jävla liv. Det var någon tokig bonafan som körde förbi. En Volvo. Ha quedat bé, no? Sí. Vaig a fer crispetes. Provem-ho. Ja veuràs, Oriol, encén l'àrea. Ja veuràs com va ara. Ara sí. No va bé. Com que no va bé? Home, deuen ser les piles que no van. Les piles estan bé. Oh, quin fum! Que maco. Aleix, vine. Vine, Aleix. Què, ja funciona? Que és maco el fum. Sí que peten les crispetes. Jo havia dit jo que era l'apocalipsi. Que apocalipsi ni que tonteries, això són els ploms. I el senyor digué que es faci a la llum. Per cert, què se n'ha fet del senyor Mamut?